Semblaria que no, perquè hi ha unes pressions diplomàtiques que cada dia pugen més i ens diuen teniu de sortir d'aquesta firma, que heu firmat coses que no van bé, que sí que allà... Jo personalment no m'ho han dit els meus companys i el que han firmat els han demanat de retirar la firma. D'avui que sapigui, ningú ha acceptat de retirar la seva signatura. Això són pressions diplomàtiques i això no va bé. Hasta hi va bé el Manuel Valls, que va telefonar a tothom aquí, dient que era un escàndol, que no podíem fer això. Això no té... Ningú ens té de donar de lliçons. Som d'Europa, som ciutadans europeus i podem parlar de tot. Perquè si haguéssim parlat de la Hongria, de la Romania o de la Polònia, ningú ens hauria dit res.